L'Ajuntament d'Alzira, des de la Regidoria d'Agricultura, ha organitzat una jornada informativa dirigida als agricultors del municipi sobre la necrosi foliar del caqui i també sobre els tractaments existents per a millorar la producció d'esta fruita. La xerrada ha tingut lloc al Saló d'Actes de la Casa de la Cultura i ha comptat amb un gran nombre d'assistents. Sí, efectivament, ahí tenim la mostra de que l'agricultura segueix viva. L'agricultura l'únic que necessita és que tinga una renta. En el cas del caqui, la renta la té. Hem tingut, com han dit adés, esta enfermetat, este hongo, que ha ficat en perill la viabilitat d'aquesta fruta que està produint riquea. Però, bueno, les taronges poden valdre també, estan venent-se molt bons preus en els mercats. És una decisió política a nivell nacional perquè la comunitat europea tingui en compte el que nosaltres estem vivint i, bueno, al final hi teniu la prova de que l'agricultura existeix, que l'agricultura està viva. El regidor ha destacat la importància de mantenir informats els agricultors sobre les últimes novetats respecte al fong del caqui, amb l'objectiu de que cap agricultor deixi perdre diners per no saber quins són els tractaments adequats. Conforme tots sabem, el caqui és un producte que s'està pagant, s'està valent en els mercats, i nosaltres el que volem principalment és que en el poble d'Alzira no se perga ni un sol quilo d'aquest producte que està valent tants diners per no saber, per no tindre la millor informació en quant al principal enemic que és l'hongo del caqui, la necrosis, que és pràcticament l'únic enemic que té el caqui. Estem parlant d'hongos, cada any varia, l'hongo va acostumbrant-se, és convenient que sempre tinguem la millor informació. A la xerrada informativa s'ha exposat els estudis sobre la epidemiologia i control de la necrosi foliar del caqui. També s'han donat a conèixer els tractaments tant per a l'augment de la precocitat del caqui com per a retardar la seva maduració, prolongant així el període de venda de la fruita.